m'interessa molt que a través de la comunicació local es pugui fixar la població al territori. És a dir, nosaltres sabem que el 2036 les nostres poblacions petites o mitjanes hauran perdut pes en favor de poblacions doncs, més importants. I, per tant, que aquest vincle, aquesta relació que el president deia, relació de la ciutadania amb l'entorn immediat, que aquesta relació de la ciutadania amb l'entorn immediat pugui, a la vegada, fixar la població al territori, per nosaltres, per la Diputació de Barcelona, és fonamental. I penso que aquest ha de ser un dels camins a través, evidentment, doncs, de la pluralitat informativa, de la professionalitat, de la transparència, a través dels continguts, ho heu explicat molt bé, i també de la col·laboració público-privada. Penso que és evident la missió de servei públic. Aquesta missió de servei públic l'hem de poder mantenir. Aquesta missió de servei públic és la que hem intentat treballar a través de la XAL. I aquí també us vull agrair que feu aquest esment específic a la XAL, perquè per nosaltres aquest mandat ha estat un mandat molt intens de treballar precisament oferint, compartint i cogenerant continguts sense menys tenir a cap dels agents que estan en el territori, que són els que tenen més valor. Nosaltres al final fem doncs, de corretja de transmissor, els hi posem doncs, les millors condicions, però perquè siguin ells realment doncs, els protagonistes. I per tant penso que si nosaltres, a través d'aquest estudi, tenim una sèrie d'orientacions que ens fan reflexionar sobre aquest món global que estem vivint, on aquestes plataformes que doncs, contínuament ja els tenim presents, el Netflix, en parlàveu de moltes més. Però a la vegada nosaltres, des de les bones pràctiques, també sabem situar el valor de la informació local, el valor d'informació pròpia i singular del país, que prové precisament de el que són els mitjans locals de comunicació que ells proveeixen i doncs, donen cos a tot aquest muntant tan important de continguts. Si a través d'això nosaltres som capaços d'enfrontar els temps futurs, no tinc cap mena de dubte que aquesta inversió que cal, perquè és cert, hi ha una paraula crec que en l'estudi que dieu que és com si els mitjans de comunicació local fan miracles, perquè diguéssim que de molt poc obtenen o produeixen molt, no? Per tant, saben utilitzar molt bé els recursos escadussers o els recursos sempre insuficients. Per tant, si de tot això nosaltres som capaços ja de generar noves inèrcies, d'entendre que hem de treballar amb xarxa, que és fonamental, d'entendre que ens cal aquesta col·laboració i entendre que la informació avui dia ja és imprescindible. És imprescindible. I és una informació que és, la pot generar tothom, per tant, ens hem d'exigir més a nosaltres mateixos, perquè si la pot generar un ciutadà, perquè a través de les xarxes socials es pot generar informació, encara ens hem d'exigir més que nosaltres siguem molt acurats amb aquells continguts, amb aquell llenguatge, amb aquells objectius que doncs, pretenem. Per tant, us vull agrair moltíssim aquesta anàlisi. Crec que ens aniria molt bé poder-nos mesurar. Quan et mesures saps si estàs encertant o no i cap a on doncs, has de millorar, i per tant la mesura sempre el que no es pot mesurar no es pot valorar, i per tant no podem millorar si no és des de mesurar-nos a nosaltres mateixos, i penso que aquest estudi ens fa reflexionar, però ens diu que aquests darrers anys conjuntament hem estat treballant en la bona línia per poder ser més forts de cara al futur enfrontant tots aquests nous reptes doncs, a nivell de comunicació, que són reptes que cada dia van canviant. Per tant, jo sí que espero que puguem aconseguir doncs, més aposta a nivell de recursos econòmics,
per poder dotar-nos de més qualitat, de més professionalitat i doncs, treballant, com us deia, per la cobertura de tot el territori des del respecte de cada una de les singularitats, perquè són aquestes singularitats les que millor treballen els continguts i el llenguatge de la seva immediatesa. I per tant, sí, en primer lloc, com a responsable de la Xal, us podem oferir i continuar oferint que pugueu fer aquest treball millor, doncs així ho farem, i després, doncs, com a presidenta de la Diputació, també dir-vos que penso que aquest treball conjunt que deies de Generalitat, Govern, administracions locals, CAC, també doncs, crec que seria molt i molt positiu.